tots i totes, moltes gràcies per estar ací. Volia dir-vos que el que anem a presentar són propostes concretes, no queixes de que les coses no van bé. En aquests 2 anys de legislatura ens hem preocupat sobretot per respondre als nostres compromisos electorals i el que avui portem ací és fruit de la participació de moltes persones. Dir-vos que les nostres propostes no ixen només dels despatxos, sinó que són propostes fetes per persones. Els nostres sopars de propostes, als òrgans de participació, a la nostra web de Volem Saber o ens les diuen pel carrer. I fem tantes propostes i tan bones pel fet que nosaltres busquem la participació, però també perquè ens la creiem. Evidentment que cal una important feina de despatx per fer la proposta bé, per fonamentar-la, perquè tècnicament siga possible, però l'origen és conseqüència que nosaltres preguntem, escoltem i proposem, i en positiu. I quan es revisen les propostes d'uns partits i altres, vosaltres que teniu possibilitat de veure-les totes, el que primer s'evidencia i sobretot es diferencia és quin model de ciutat volem, quines àrees considerem prioritàries, quins són els nostres objectius en política i com anem a aconseguir. Això en cada proposta pot quedar clar. Comencem per model de ciutat, ho hem distribuït les propostes que m'està fent aquests anys per àrees i en quant a model de ciutat, dir-vos que el que volem és una ciutat neta, organitzada, segura, que tingui els serveis necessaris, pensada per a les persones i sobretot pensada també per les persones. En aquest aspecte hem destacat la moció que ens van aprovar de vehicular les compres petites de l'Ajuntament a través de la web municipal per tal de millorar la transparència, repartir la despesa entre els comerciants de la ciutat. Està a punt de ser ja un fet consolidat. Vam demanar també un pla de manteniment de les escoles de la ciutat, que creiem que feien molta falta, però ens la van rebutjar. Vam demanar també la regulació de la instal·lació d'antenes de telefonia mòbil, però sobretot destacar que sí, una cosa de les que vam aconseguir ja en l'últim moment va ser aconseguir que l'Ajuntament se comprometera a fer un pla d'implantació municipal, però amb la participació de les persones. Vam demanar també l'elaboració d'una ordenança de conservació d'edificis, posar en marxa un pla director de la bicicleta, que encara estan elaborant-lo. Vam demanar el manteniment de condicions dels solars buits de la ciutat i una altra cosa que també queda pendent és l'elaboració dels plans de seguretat dels edificis municipals. Una altra àrea important de les que hem estat treballant durant aquest temps és benestar social i ocupació. Sostenim que en aquesta àrea el que cal és establir els màxims criteris d'eficàcia i per tant, per això la planificació és absolutament necessària. Cal tenir més mesures de suport per a les persones que pateixen, això està clar, però sols serà possible si tenim clars criteris d'avaluació, no se pot anar improvisant. Per això hem demanat diverses mocions demanant una planificació ordenada i racional dels serveis socials o plans per a l'ocupació i l'ocupació jove. També vam demanar la creació del banc de terres, evitar que s'abandonen els camps, la posada en marxa d'una bolsa de vivendes buides o, per exemple, bonificacions de l'IBI i la taxa de FEM, però per criteris de renda. També una altra àrea important és la de qualitat de vida. El que volem és una ciutat on valga la pena viure, de la que la població se pugui sentir orgullosa per la seva riquesa cultural, però també per la seva qualitat mediambiental. I una ciutat en valencià, és clar. Se'ns va aprovar la creació dels itineraris culturals històrics, estan també treballant en el tema que vam demanar nosaltres d'avaluació de les polítiques culturals. Una qüestió important és la posada en valor de les restes de muralla trobades per les obres del tram. Està pendent la declaració d'interès cultural de les normes de Castelló, està aprovada però no s'ha fet res més. Vam demanar també ordenances d'abocaments o millora de la qualitat de l'aire. Tot el que proposem ho fem sempre en criteris d'estalvi i eficàcia. Les nostres propostes són sempre econòmicament assumibles. Considerem que els diners de l'Ajuntament s'han de gastar de manera eficaç i hi ha molts aspectes en els quals retallar abans de decidir pujar impostos o taxes. Hi ha molts aspectes de despesa municipal que segueixen necessitant de mecanismes de control per tal d'estalviar encara més. Vam demanar de bon començament l'eliminació de despeses associades a sopars i dinars oficials. Seguim demanant l'estalvi en lloguers municipals,
mesures per a estalvi d'aigua, vam demanar auditoria municipal per a eliminar el deute il·legítim, la supressió dels diners públics per a entrades de bous i destinar-lo més bé a benestar social, però d'estes el PP no va considerar important aprovar-lo ningú. També una qüestió que ens preocupa moltíssim és la participació i la transparència. Defensem la participació de les persones en els processos de decisió. Se pot prendre moltes decisions sobre la ciutat tenint en compte a les persones o sense tenir-les en compte les persones com fa el PP. Sempre és com un repte molt important d'aquesta legislatura aconseguir que la participació torni a ser com a mínim valorada. Però per a participar la gent ha d'estar informada i gràcies a les nostres propostes fem tot el possible per a que l'opacitat en la que s'estan tractant molts temes vagi desapareixent a poc i la gent dels òrgans cada vegada se sent més escoltada. Hem fet aportacions als reglaments de participació ciutadana, les juntes de districte, estem demanant des de fa temps uns criteris concrets de concessió de locals públics a les associacions, s'ha aconseguit que se prenguen en sèrio també els Consells d'Igualtat i l'obertura del Consell de Cultura a més associacions. Tots els anys es prenen també com una cosa molt important de les nostres accions l'explicació anual dels pressupostos municipals en un acte públic que té molt de ressò. Vam demanar també la posada en marxa d'un full d'aportacions ciutadanes per tal que la gent sàpiga els seus diners en què se gasten, però que tampoc molt la van aprovar. I voldria acabar ara dient que també fem propostes concretes per al Grau. Com a nucli de població diferenciat voldríem que tot allò que es mereix un ciutadà de Castelló ho tinguera també una persona que viu al Grau. Per això cal fer propostes especials que incloguen el Grau en les agendes municipals. Hi ha temes històrics al Grau que cal resoldre d'una vegada per sempre. Sense escola de formació de la mar, ens va costar moltíssim l'ordenança per al mercat ambulant del Grau, que evite les irregularitats, encara està pendent la difusió dels plans de seguretat, que també ho teníem aprovat, i darrerament hem demanat la posada en marxa d'un espai per a que puguen estudiar la gent en èpoques d'examen. Només voldria dir per acabar que l'èxit nostre el centrem en haver aconseguit que la gent estigui convençuda, gràcies al nostre treball, que participar és una cosa que val la pena. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Jo voldria començar donant les gràcies a l'equip tècnic que hi ha darrere del treball d'esta roda de premsa, encapçalat per Miquel Torres, però que forma part molta més gent en l'executiva local i en els grups de suport i de treball. Dir que la part que li ha trucat a Librancal és la més complicada d'esta roda de premsa, en tant en quant preteníem defugir del debat sobre el número, quantes mocions hem presentat, tot això perquè un debat guanyat davant mà, per dir-ho així, però en qualsevol cas nosaltres defensem sempre que se tracta d'un debat qualitatiu i no quantitatiu de quantes mocions hem presentat, però sí que calia fer un resum mínim d'aquelles coses més singulars i a més Ali ho ha fet de la manera que ens semblava raonable, d'explicar que treballem en les àrees que més afecten a la societat. Jo voldria fer un resum més polític d'alguna manera del que han sigut aquests 2 anys. Explicar, per exemple, per a la gent que hagi observat la vida política municipal, haurà vist que hem fet un especial esment durant 2 anys en tot allò que són ordenances, reglaments, creació de criteris. Ali parlava ara mateix, per exemple, dels criteris de com s'atorguen, com se concedeixen o no els locals per a determinades associacions. I això no és casual, això és el fruit d'una manera determinada de treballar, molt pensada, que pretén que els drets i els deures de la ciutadania estiguin regulats. Perquè fins ara tot ciutadà i tota ciutadana de Castelló coneix molt bé quines són les seves obligacions envers l'Ajuntament i si no les coneix ja li faran saber en una sanció i en canvi els drets són molt més difícils de saber. Un té dret o no té dret a tallar un carrer si passa no sé quina cosa o si vol fer una festa. Un té dret o no té dret a que la seva associació tingui un local. Un té dret o no té dret a una determinada subvenció. Tot això avui, desgraciadament, en massa ocasions s'acaba determinant per una qüestió de subjectivitat en el despatx d'un regidor. Vine al despatx i ho parlem, bueno, va, doncs sí, pots tallar el carrer. De fet, que se pugui tallar o no un carrer ho signa un regidor, la qual cosa és absolutament absurda des del punt de vista de la democràcia participativa i transparent, perquè el raonable seria que hi hagi uns criteris i un cop establerts els criteris,
quan se pot tallar un carrer, en quines condicions, s'han de pagar taxes o no s'han de pagar i durant quant de temps. Una vegada establert aquest criteri, que és el que des de Compromís pretenem, no cal la intervenció d'un polític. Els tècnics aplicaran la norma, punt. Igual que els tècnics apliquen la norma per a cobrar-nos l'IBI i no cal la intervenció d'un polític. Per tant, no ha de sorprendre aquesta vocació reglamentista que té Compromís, perquè no es tracta de dificultar l'administració o complicar els actes administratius, tot el contrari, es tracta de garantir que els drets i els deures són garantits en igual condicions i que desapareix la subjectivitat, que és una de les pitjors xacres que té la política en general i la política local, perquè és el que condueix al clientelisme. Un segon aspecte que m'agradaria subratllar és la coherència de l'acció de govern de Compromís en els llocs on estem en el govern i de l'acció opositora. Jo vinc fa un moment de fer una roda de premsa a la Diputació, amb la regidora de Vila-real, sabeu que allí governem, i plantejava una proposta de govern, una proposta que se farà en Vila-real respecte a benestar social. No cal comentar-la perquè és l'objecte d'una altra roda de premsa. Allò que estem fent en Vila-real i s'està estudiant en Moncofa, on també participem del govern, i en Betxí, on tenim l'alcaldia. Per tant, allò que se farà on governem és el mateix que demanem que se faci en els llocs on estem en l'oposició. Coherència absoluta. Allò que demanem així és el que se trasllada als llocs on estem en govern i s'acaba complint. Coherència absoluta. Jo crec que això, en un moment on hi ha una discussió sobre la capacitat de coherència que podem tenir la gent que ens dediquem a la cosa pública, a nosaltres ens avala els governs en Compromís, en el cas del que estem parlant, bàsicament de la circumscripció de Castelló, però en general a tot arreu on estem en el govern, fem allò que des de l'oposició reclamàvem o preteníem. Tercer aspecte que m'agradaria subratllar és la capacitat que el nostre grup municipal ha tingut per a marcar l'agenda política municipal. Si fem un repàs d'aquelles coses que passen a la ciutat, veurem que darrere de determinades accions de govern hi ha amb molta freqüència una moció, una declaració institucional, una proposta, una proposició signada per Compromís. Algunes d'elles aprovades directament en el plenari, sovint també gràcies al treball de formigueta que fa Llibrancar o que tinc que fer jo, d'anar a tocar portes i treballar-ho prèviament molt bé amb els tècnics municipals, que vull aprofitar per recordar que són els nostres tècnics, que no són els tècnics del PP, són els tècnics de la corporació i per tant de la ciutat, i tot i la vocació exclusivista que pugui tindre el Partit Popular, i també de tocar portes polítiques per aconseguir que algunes coses arriben a aprovar-se. Una frase que repetim moltes vegades i que pense seguir repetint perquè crec que ens defineix. La millor oposició no és aquella que fa cabrejar més vegades a l'equip de govern, sinó aquella que la fa canviar més vegades d'opinió, i en això nosaltres som francament molt competitius. Un altre aspecte és la vocació democràtica dins de l'Ajuntament, hem de dir que som l'únic grup que no hem vetat cap declaració institucional dels altres partits, sabeu que hi ha la capacitat de vetar-les, perquè és veritat i té la seva lògica, que si és una declaració institucional és de tota la institució, per tant, si un dels grups que en forma part no hi està d'acord, i nosaltres no en vetem. Se'ns veten algunes de les nostres, és cert, però nosaltres en tot el que va de legislatura no hem tingut la necessitat de vetar absolutament cap proposta ni d'Esquerra Unida, ni del Partit Socialista, ni del Partit Popular, i hem arribat a l'Equador i en aquesta vocació pretenem arribar al final de la legislatura. Això no vol dir que no hi hagin hagut moviments estratègics. Hi ha hagut moviments estratègics, recordareu que se'ns va acusar en el seu moment reiteradament de ser el cervell d'un hipotètic tripartit. És el moment de confessar-ho, sí, ho som. Vam ser nosaltres qui vam dissenyar l'estratègia en el seu moment, quan el Partit Popular va pretendre vulnerar l'esperit del reglament i vulnerar els acords presos i que ara constem ja també per escrit en les juntes de portaveus, de manera que esmenava a la totalitat totes les mocions i declaracions que presentaven, convertint-les no en una altra opció, sinó en una cosa absolutament que no res tenia a veure en el debat que proposaven els grups de l'oposició, i en aquell moment és veritat que nosaltres vam considerar que hi havia que pegar un cop de puny democràtic damunt de la taula i explicar que això no podia ser així, que si nosaltres proposàvem un debat s'havia de debatre sobre aquesta cosa, i el Partit Popular, el que fos, podia votar a favor o podia votar en contra, però no se podia vulnerar el reglament, l'esperit del reglament, abusant de la majoria absoluta, que és el que feia el Partit Popular. Per tant, en aquell moment va ser una acció puntual,
ens vam posar d'acord els grups de l'oposició i per això se'ns va dir que nosaltres estàvem darrere d'aquella estratègia. És cert, era una estratègia de defensa davant de l'abús de poder del Partit Popular. I amb això arribem a l'equador de la corporació, que se'n diu, no se'n diu legislatura, en els ajuntaments. A l'Equador, 2 anys d'un treball que hem valorat, i hem valorat en executiva local, i hem valorat tant en la de Bloc com en la de Compromís, com a altament satisfactori. Hi ha moltes coses que millorar, però satisfactori en el sentit que explicava Alicia Brancal, que hem dut a l'Ajuntament allò que s'ha generat en la societat i que nosaltres hem vehiculat, i com s'ha generat, doncs ja ho dèiem, ja sabeu, el procés participatiu absolutament innovador en el que vam fer el programa electoral i que ha seguit amb més sopars de propostes, però sobretot amb un equip que fa que Alicia Brancal i jo avui puguem comparèixer davant dels mitjans amb un grau de satisfacció alt, perquè hi ha moltíssima gent anònima treballant darrere, que és la gent que forma part dels diferents consells de districte, dels diferents consells sectorials, que és la gent que està en les AMPEs, que és la gent que no està enlloc formalment però que ens facilita el treball, que fa propostes, que ve a les nostres reunions, etc. Que és la gent, a més, que funciona també per a fer arribar a la resta de la ciutat les coses que fem així, suplementant el treball que se fa des dels mitjans de comunicació. Dic que arribem a l'Equador en un gran moment polític, en un moment de fortalesa per part de Compromís molt gran, hem estat capaços de consolidar aquest projecte de Compromís també a nivell municipal. És veritat que hi ha les seves dificultats i que encara queden alguns serrells per rematar, però fa 2 anys vull recordar que ens presentàvem per separat i avui el Bloc ha crescut en militància, però és que a més Compromís ha crescut en militància directa a través dels adherits, d'una manera francament molt satisfactòria. Quan se diu que a la gent no li interessa la política, no és cert, no li interessen alguns polítics, algunes polítiques i algunes maneres de fer la política, però sí que deu interessar-li la política quan avui tenim, com a Bloc i com a Compromís, més militants que fa 2 anys. I això crec que no passa en tots els partits polítics. Per tant, creixem en militància, però creixem sobretot en implicació de la militància. La gent té ganes, de que les coses canvien, la nostra gent és especialment autocrítica i a vegades és severa amb els que donem la cara, perquè treballen molt i tenen dret a exigir-nos als que donem la cara representar-los el millor que sabem. Per tant, acabe com he començat, donant les gràcies a tot l'immens equip que avui hauria d'estar assentat amb nosaltres i que no ho està perquè no tenen encara acta de regidora o de regidor, però que fa possible que arribem a la meitat de la legislatura, a la meitat de la corporació, amb un grau de compliment dels nostres compromisos electorals elevadíssim i amb una consciència, amb una sensació de que som la gran esperança blanca d'esta ciutat. Yo quería preguntar qué incidencia crees que puede tener el tema de imputació de l'alcalde en lo que és la segona part de la legislatura. Nosaltres en aquest tema vam ser els primers que vam demanar la seva dimissió i que mantenim aquesta petició simplement perquè nosaltres ens hem compromès davant de notari a fer-ho, si ens imputa dimitim, i perquè a més és el codi ètic del Partit Popular, per tant simplement hem demanat que complisca amb el seu d'això. No volem vincular la feina de cada dia a aquest tema, no ens entretindrem molt en aquest tema. Vam demanar la dimissió en el seu moment, quan se va produir la compareixença i ens va reunir li vam tornar a dir que havia de dimitir i si se tornen a produir canvis en el procés judicial seguirem dient-ho. El que ens preocupa no és a dir, el que estic dient és que nosaltres no anem a convertir això en la nostra acció. La nostra acció de treball com a regidors és resoldre els problemes dels ciutadans i les ciutadanes que són fonamentalment nosaltres, que són molt més simples i que són molt més quotidians i que són que la gent no té treball i que hi ha gent furgant en les papereres perquè hi ha crios que no tenen ni una sola menjada al dia, etc. i problemes, com he explicat abans, de reglaments. Però és veritat que això a una persona que ja liderava poc i malament el seu grup municipal posa en una situació de precarietat absoluta i a mi me podria donar igual si no es donés la circumstància que aquest grup municipal és el que governa. Per tant, el que ens dona la sensació és que este mal govern està internament mal governat també, és a dir, qui hauria de liderar l'equip de govern i que mai havia aconseguit fer-se amb les renyes del govern, ara a més està
qüestionat fins i tot judicialment, però insistisc que en aquest moment el que ens interessa a nosaltres vegades és que venim a fer política per als ciutadans, això d'alguna manera és metapolítica, és polítics parlant de política i avui no toca que deia que... Una altra qüestió, pregunta que no us hagi quedat clar. Doncs si no, moltíssimes gràcies i com deia Sargento Furillo, tingueu cuidado.